comida te hace disfrutar. Tan refrescante. Yo tomo Coca-Cola siempre. En casa, en familia, a la hora de comer, Coca-Cola. La mejor compañía para tu comida. Sensación de vivir. Ni brotxes, ni pinzells, ni corrons ni cubetes tornaran a ser utilitzats en 10 anys. No pintaran en 10 anys. Però les parets es mantindran com noves durant 10 anys. Valentine presenta Balon, la pintura plàstica amb garantia. Pintura plàstica Balon, parets noves durant 10 anys. Valentine, t'ho pinta fàcil.